Per la meva feina tinc que viatjar molt i a vegades estar setmanes fora de casa. I a part de mi, ningú es preocupa de les plantes perquè no és la seva passió. Així, plantes com aquest advocat que l'he plantat des del pinyol ja no el puc cuidar amb la mateixa cura. I he decidit treure-les al carrer per veure si sobreviuen. El pobre ha patit molt, com veieu, està en molt mal estat, perquè no estava acostumat a estar al carrer, amb el sol ni el fred. En canvi, s'ha adaptat i ha començat a rebrotar. Veieu? Ha aconseguit que s'adapti i en l'exterior creix per si mateix sense que jo tingui que estar pendent d'ell. Richard Nixon va dir que l'home no està acabat quan se'l venç, sinó quan abandona. Aquesta planta no està acabada perquè jo li hagi deixat de donar atenció. Ja ella ha pres una iniciativa i continua creixent, com podeu veure. No es tracta de quantes vegades t'han vençut, es tracta de si en l'última és perquè has abandonat.